L'època romana es va traslladar al museu aquest dissabte a través d'un taller inspirat en els paviments romans. Tant petits com grans van fer uns dibuixos on després en cola enganxaven tessel·les de diferents colors, simulant aquests paviments, que Tomàs Barbell va trobar el pla de les parets i va aprendre a fer amb tessel·les de colors. I els assistents van aprendre que amb tessel·les es poden fer tota mena de figures, com per exemple el nom de la televisió Cardedeu. Així doncs, aquesta va ser una bona oportunitat per aprendre a fer mosaics i paviments amb tessel·les de colors. També de poder conèixer la col·lecció d'arqueologia del museu recol·lectada per Tomàs Barbell.